Escriure esdevé així un moviment retroactiu que veu d'ell mateix per tal de tornar a néixer com un nou fènix jove de les seves antigues cendres. Així doncs, cada un dels nostres textos no serà més que un palimpsest, un teixit infinit de paraules i d'imatges enllaçades amb paraules i imatges de molts altres creadors, d'èpoques semblants o de molt llunyanes, que s'uneixen en un tapís intertextual sempre inacabat. Perquè escriure no acaba amb la darrera paraula del poema, sinó que comença una i una altra vegada, cada cop que algú el llegeix. Potser del lector en parlem més endavant. Quines són, llavors, les causes que ens empenyen a escriure? Potser una necessitat imperiosa de dir-me, d'explicar-me a mi mateixa o als altres, aquest subjecte i aquest tu, que és el lector. Potser una manera més de dibuixar els fenòmens més inexplicables sobre el paper. Potser una altra forma d'autoenganyar-nos, tot intentant ordenar el caos de la vida. Posar en dubte el desert i creure que no hi ha més enllà, res més enllà de la teva veu. Qüestionar el cel i l'infern i veure que els pares tan sovint no són herois de llibres de cavalleries. Dibuixar un interrogant a les perfectes línies que mantenen l'ordre del món on visc. Veure com tot trontolla i prendre forces d'allà on manquen, sovint fal·làcies, per tal de sobreviure. Sota la vigilància, encara avui dia, de les doctrines platòniques, el món de la llum s'ha enfrontat a l'obscuritat i la veritat s'ha identificat amb la certesa, amb la solidesa dels preceptes establerts. Però, tal volta, ens hauríem de plantejar si precisament la incertesa és l'únic recer possible i les paraules, el darrer lloc on podem agafar-nos fort. Són, de fet, les paraules, el meu gran recer, el meu amagatall secret, on probablement ensenyo totes les meves cartes, totes les meves màscares, que tenim segurament tots guardades al bagul de la inconsciència. Tornem, però, a l'escriptura, al seu procés. Quan hem fet aquest descobriment màgic i misteriós de la paraula exacta o del vers just, ens arriba l'hora del bastiment de la catedral, de la forja del poema. Crec que hem superat ja la idea d'aquell poeta romàntic que s'asseia embriagat i gairebé vomitava el poema i li quedava fet, no? Crec que tenim moltes mostres de grans poetes que han corregit una i una altra vegada els seus textos. Perquè, per mi, la forja del text és també un llarg procés en si mateix, un camí que, de fet, no acaba mai. I aquí és bastant clarivident, sobretot tots els que escrivim, que quan retornem a textos de fa uns anys, sempre sentim aquesta necessitat imperiosa de canviar una paraula, canviar un vers de lloc o cremar-ho tot, simplement. I quins són, llavors, aquests obstacles, aquestes condicions que s'imposen a l'hora de crear un poema o d'escriure la seva arquitectura? La primera pedra és aquesta troballa màgica. A partir d'aquí, un ha de trobar l'estructura adequada, que s'avingui el que es vol acabar expressant i, sobretot, ha d'ajustar la veu a aquesta expressió pròpia. A mi això em recorda als cantants lírics que quan es comencen a formar han d'ajustar la veu a un punt determinat, que és una cosa molt complicada i que sé que s'hi esforcen molt, molt sovint, perquè hem de trobar com l'equilibri exacte en què la veu no es força, en què tot surt com fluid, com molt fàcil. Llavors, per mi la poesia ideal, no només a l'hora d'escriure, sinó a l'hora de llegir-la, és aquella que sembla facilíssima i tots sabem que no ho és pas. Llavors, aquesta fluïdesa, però també la musicalitat interna d'un poema, que és una altra condició que m'imposo normalment a l'hora d'escriure. De fet, no estic intentant tornar a cap mena de mètrica imposada, però quan llegim un poema, molt sovint, jo sento la necessitat de dir-lo en veu alta. Aquesta és per mi com la prova de foc de que el poeta ha posat uns accents determinats, ha combinat d'una manera molt especial els fonemes, les paraules, els sons. Aquesta musicalitat és per mi imprescindible. És allò que apropa la poesia
el que havia estat sempre tradicionalment, el fet del cant, de la música. Una música que no ha de provenir d'una rima closa, d'una mètrica fèrria o d'una forma estròfica determinada, sinó precisament de les mateixes paraules, d'aquesta distribució precisa dels sons, dels accents interns, etc. Una música que no sempre trobo, també us he de confessar, però que seria per mi un ideal, tant a l'hora d'escriure com a l'hora de llegir un poema. I com deia abans, ja per acabar, no us marejo més, amb la darrera paraula, el darrer punt o els darrers punts suspensius, no s'acaba el text poètic. És el lector hipotètic, els lectors reals, els lectors passats i els futurs, qui acabarà un i molts cops amb la seva lectura al poema, amb l'agull menyspreat acte de la lectura. La veu del poeta i l'esguard del lector s'uneixen en una mateixa tasca, estaranyinar el llenguatge, filtrar-lo per tots els racons del subjecte i extreure'n, a poc, aquestes petites gotes daurades en el matràs del vers, com en un laboratori alquímic. Extreure'n aquestes fotografies, també a poc, que són prova i continent d'un instant, com en un laboratori fotogràfic, com en un àlbum d'alquímia, per això. Tot això, mentre els dies esmussen el meu cant. Vorejant la incertesa dels matins, penso i escric i em retrobo, mentre els dies esmussen el meu cant. Si l'atronador silenci s'apareix com l'oracle més espès i veritable, si el pes de la tristor em cau com pluja levítica i solitària, si l'infern sóc jo i els altres no són ni seran mai els altres, si tot això que escric, penso i retrobo no és més que un abort de l'ànima, potser val més que apagui tots els llums, que quedin els carrers, que quedi el poble a les fosques i que el silenci més dens i la pluja més sorda esborrin les línies del calendari mentre els dies esmussen el meu cant. Moltes gràcies.